Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Estic molt emocionada perquè crec que des d'abans de l'estiu que no gravo un vídeo i encara fa més temps que no faig una ressenya. I estic molt contenta d'haver-me animat avui a fer un vídeo i haver gravat. La veritat és que m'he llevat amb moltes ganes de gravar i ha sigut vale, avui és el dia. I de fet tenia ganes de fer un altre vídeo abans que se'm corregués fer aquest vídeo, parlant sobre salut mental, i és que una de les raons per les quals no he gravat vídeos, he estat més desapareguda o no he penjat tant contingut ni tants llibres com el que feia abans, és que no he estat bé a nivell de salut mental, he tingut molta ansietat, estic tenint una època una mica malament, on em costa molt sortir del llit, on em costa molt fer coses, on em costa molt anar a classe, em prenc una medicació que vull que me la canviïn perquè fa que m'oblidi molt de les coses, de llegir un llibre, sí, em vaig llegir les confessions, és que l'estic llegint perquè el tinc aquí sota com a trípode, les confessions del senyor Harrison, i el dia següent m'havia oblidat totalment del que anava, he llegit super pocs llibres i clar, m'està costant molt el tema de llegir i així en general, o sigui, m'estan costant moltes coses, però en general llegir m'està costant perquè demana un esforç que jo ara, pel meu estat mental, no tinc la capacitat de donar i no tinc la capacitat de concentrar-me per poder llegir, per poder gaudir de la lectura, i és una cosa que em ratlla perquè a mi els llibres em fan feliç i estava molt ratllada amb la uni. De fet us vull explicar, això és una ressenya, però també us vull explicar perquè us vull fer una ressenya d'aquest llibre en concret, que ja haureu vist, que és Cap al far de Virginia Woolf, amb la traducció de Xavier Pàmies i dintre la col·lecció Bernat Metge Universal. La veritat, jo estava superratllada, estava amb la uni, aquest any no estic arribant a tot, he estat enviant avaluacions úniques perquè veig que no arribo i tampoc tinc res a fer, o sigui, gaires coses a fer, simplement doncs que no puc, i havia com oblidat per què m'agrada llegir, perquè he fet aquesta carrera, perquè estic a quart, perquè estic fent estudis literaris, perquè tinc un canal de YouTube, no, que a vegades com anava molt amb automàtic i oblidava que realment estic fent tot això perquè m'agrada molt llegir, disfruto molt llegint i sóc molt feliç llegint, i és una de les coses que més feliç em fan en el món. I en les pitjors èpoques de la meva vida, llegir sempre m'ha acompanyat, sigui d'una manera, sigui d'una altra. O sigui, quan he tingut atacs d'ansietat molt heavy, per calmar-me, per calmar la respiració, llegia en veu alta, perquè d'aquesta manera equilibrava la respiració, no hiperventilava, vull dir, com la lectura, dintre de moltes diferents formes, m'han ajudat molt en els moments que he estat molt malament, i havia oblidat ara, aquesta època, per què m'agradava llegir, per què estic fent aquesta carrera, per què estic fent tot aquest projecte de Mar de Llibres, i és perquè estic enamorada de la literatura i la gaudeixo molt. Fa uns dies estava a casa, així una mica borratxa, no sé què, i vaig ficar el soliloqui de Segismundo de La vida es sueño, que me'l vaig aprendre a memòria a primer de batxillerat a l'assignatura de la literatura castellana, i no em vaig poder plorar, però quasi va ser com de sobte. He recordat que m'agrada llegir, he recordat per què m'agrada la literatura. M'agrada la literatura pel que em fa sentir quan sento aquest soliloqui, quan recito aquest soliloqui, i m'ha tornat a passar amb El far de Virginia Woolf. Després de molt de temps, després de llegir aquest llibre, he tornat a entendre per què m'agrada tant la literatura, per què estic tan feliç llegint, perquè aquest llibre m'ha tornat aquesta bellesa, no, aquest sentiment de bellesa que sents, aquesta exaltació que sents quan llegeixes un llibre. I ara us faré una ressenya d'aquest llibre, com els que ja em seguiu fa temps. Sabeu que jo no faig ressenyes com dient què passa exactament al llibre, ni explicant molt els personatges, perquè crec que això és molt fàcil buscar un resum, sinó que m'agrada normalment parlar de les experiències que he sentit jo llegint aquest llibre, i perquè us recomano que llegiu aquests llibres en base a la meva experiència, que si us agraden els llibres que jo llegeixo, en general, doncs, si puc fer-vos entendre què m'han fet sentir, puc intentar transmetre-vos a vosaltres que us el llegiu. Cap al far és un llibre que no parla de gaire cosa, és dividit en 3 parts, vale? I no passa res, així en general, no passa res. Sí, és una família molt gran que té convidats en una casa d'estiu que està davant d'una illa on hi ha un far, i l'hem petit el primer dia diu ei, vull anar al far, i a partir d'aquí s'articula tota la història amb aquest punt final que és el far. Faré spoilers en aquest vídeo i m'agrada molt per moltes raons. La primera que comentaré és la mala bava que té la Virginia Woolf a la primera part del llibre, i és que comença d'una forma espectacular. Jo tinc amb pòstits, però ho he doblegat perquè m'havia quedat sense pòstits, però m'encanta molt la primera pàgina, com descriu la família protagonista, que és la família Ramsay. Diu, i és que encara que tot just tingués 6 anys, pel fet de pertànyer a aquell clan nombrós de persones que són incapaces de separar un sentiment d'un altre i no poden evitar que les expectatives de futur, amb les seves penes i alegries, enturboleixin el que en aquell moment tenen entre mans, perquè són gent a qui ja de petits qualsevol tom de la roda de les emocions té la capacitat de cristal·litzar i immortalitzar l'instant en què els omple de desànim o l'exultació. I és com... m'encanta aquesta descripció, literalment sóc jo. O sigui, a mi la roda de les emocions em torba... O sigui, vamos, soc una persona que fa així i així de ràpid. O sigui, un dia estic super eufòrica i el dia següent estic com plorant per els allonsis i em deixo molt endur per les meves emocions, molt heavy. M'he sentit molt identificada ja des d'aquesta primera pàgina amb moltes coses, però és cert que això ho diu una miqueta amb mala bava, la Virginia,
I a vegades una miqueta així com vaig a dir això d'aquesta forma, sense cap tipus de mirament. Però això no és el que més m'ha agradat, és una de les coses que m'ha agradat, sobretot està present a la primera part del llibre, però a mi el que m'ha agradat moltíssim és, per una part, el fet que no hi hagi narrador, no existeix un narrador sobretot a la primera part i la tercera, sinó que tu, com a lector, et vas submergint a dintre dels pensaments dels personatges. Llavors, jo, a l'Vermut literari que vam fer, que el podeu recuperar a Spotify, justament parlar d'això, jo vaig dir que a mi em recordava una mica a l'Animal Crossing, perquè és com si el temps estigués aturat i tu, el lector, ets un personatge que va per una sala on hi ha moltes coses, allí van passant moltes coses, on està la mare, la senyora Ramsey, que té 8 fills, doncs fent un mitja, i de sobte entres al seu cap i tots els seus pensaments i tot allò que transcorre, sabeu, aquells pensaments que transcorren en un segon, que a tu et venen al cap mentre estàs fent una cosa molt mecànica, que si els expliquessis tardaries 40 hores, ella ho fa. Ella explica aquests segons, aquests pensaments ràpids que et passen pel cap i és capaç de descriure'ls i després torna un altre cop a l'escena. No, i és com si tu estiguessis fora, com si fossis aquest animalet, demanessis per comprar unes peres i de sobte entres com a dintre una prova. I no és una prova, sinó és la consciència d'aquell personatge. I de sobte d'allà passes, quasi sense donar-te en compte, a un altre personatge. I ets tu, com a lector, que vas com mirant des de dalt i vas entrant a dintre i saltant una de les consciències a les altres, d'un dels pensaments als altres, dels diferents personatges. I entens com són, no per com es relacionen entre ells, sinó per com pensen. I això m'ha semblat meravellós. O sigui, és un llibre molt difícil, jo crec que és un llibre complicat, però a la vegada és una cosa que vam parlar quan vaig fer l'assignatura de lírica, que no cal comprendre un poema perquè et sembli bonic, cal llegir-lo molts cops, cert, per entendre un poema. Jo crec que aquest llibre es podria fer una analogia amb això, no cal entendre tot el llibre perquè et sembli bonic. I és un llibre que se n'han de fer moltes lectures, i he fet una primera lectura i està clar que no me n'he enterat de tot, perquè parlant justament quan fèiem el Vermut literari, moltes coses que jo havia passat per alt, perquè jo amb el que m'he fixat d'aquest llibre és amb com està escrit, amb la prosa, amb com em fa sentir a mi aquest llibre, amb com m'ha fet sentir aquest canvi d'una consciència a una altra, amb com m'ha fet sentir la segona part del llibre, que és la meva part preferida, on la casa, on es desenvolupen tots els esdeveniments, passa a ser la protagonista, no? I el vent que passa, i el mar, i les onades, i tot aquest sentiment que tu t'arrossegues, que tu com a lector, d'alguna forma ets aquest vent que va passant per les finestres, entres com una mica amb aquesta mena de simbiosis amb el llibre, amb la prosa. Tu i la prosa aneu com si fóssiu unes onades a la una i estiguéssiu juntes. I a mi és això el que m'ha agradat, el que m'ha fet sentir, que segurament he passat moltes coses per alt, per exemple, la Lily Briscoe, tothom parlava de Lily Briscoe i a mi és un personatge que, sin más, o sigui, no li he parat suficientment atenció, jo crec, m'ha caigut bé, no m'ha caigut superbé, tampoc malament, com m'ha sigut indiferent, m'han agradat les reflexions que s'ha fet la Lily Briscoe, però m'han agradat més en el sentit de quines reflexions es fan i com s'ha utilitzat aquest personatge per fer les relacions. No he arribat a empatitzar amb el personatge en si, sinó que el que deia el personatge m'agradava com si fos una cosa que estic llegint en un assaig, però no com empatitzar amb el personatge, i segurament he passat per alt moltes coses perquè no ha sigut amb el que m'he volgut fixar jo amb aquesta primera lectura, simplement m'he fixat amb la bellesa de com està escrita, com està narrat, de com tu entres, com si diguéssim, en aquesta mena d'aura, en aquesta mena de fluxe, i tu vas navegant per aquí sobre, com si fossin unes onades, no? I parla molt del mar, parla molt de les onades, parla molt del vent, parla molt de l'ambient, i tu d'alguna manera formes part d'això, i a mi és això el que m'agrada. La primera part intenten anar cap al faraquet, però no poden anar cap al faraquet i es presenten tots els diferents personatges, tots els convidats de la família Ramsey, que està sempre ple d'artistes, de pintors, de filòsofs, i vas veient, hi ha una escena que a mi em sembla divertidíssima, d'una mala llet escandalosa, però alhora em sembla tan real, o sigui, la capacitat que té Virginia Woolf per fer d'aquesta escena tan real, tens tota la raó. I és que estan tots en el sopar, creient que tots estan interessats en el que estan dient en el sofà i a tothom se li surt el que estan dient en el sofà, en el spa. I llavors tu vas veient què pensa cada persona, de com estan interactuant amb les altres, i te n'adones del xoc que hi ha entre les persones sense que el xoc sigui una cosa que tu puguis veure, simplement és una cosa que passa com a dintre del seu cap. I és un sopar molt boig, que a mi m'encanta, és un sopar que passa com amb molt d'espai. I no passa res en el sopar, simplement com què va pensant les diferents persones en aquest sopar. Hi ha un moment que diu una cosa que a mi és que em va encantar. Estaven allà al sopar i diu: tothom, mentre estava inclinat endavant escoltant, pensava: Déu-nos en guard que descobreixin el que penso íntimament, perquè tothom pensava: els altres se senten ofesos i indignats amb l'acció del govern respecte als pescadors, mentre que jo no sento absolutament res. I és com és aquesta consciència, no? Que tu entres, que no et descriu accions, que tu no és un narrador que et digui està passant això, està passant l'altre, sinó que aquest narrador no existeix, sinó que ets tu que està a través de les personatges i de les seves consciències entenent i fent
un mapa mental o un dibuix de què està passant allà. Quasi no hi ha aquest narrador. Jo crec que això que és un llibre que se li ha de perdre la por com a molts llibres i no estaré dient aquest llibre és un llibre fàcil i l'heu de perdre la por. Aneu, no? Serà un llibre que segurament no entendreu moltes coses i arriba un punt en el llibre que tu dius, vale, no m'estic entenent, continuo. T'has de fixar en una cosa, és un llibre que s'ha escrit milions de coses d'aquest llibre i jo la veritat vaig preferir no llegir res sobre el llibre que pas dir ni res, ni què s'hagués dit, perquè volia anar una mica de veure què em trobo i sí que és un llibre que sí que vull fer-ne més lectures, vull fer-ne més lectures atentes, vull fixar-me en més coses, també l'estudiarem a classe i és un llibre que es poden parlar mil coses, o sigui, jo crec que mai acabaries de parlar d'aquest llibre i és per això també que és un clàssic o per què és tan important aquest llibre, per què és tan important Virginia Woolf i no cal entendre'l. Jo crec que una primera lectura com la que he fet jo de passar per sobre, d'enamorar-te de l'escriptura, del que et fa sentir, dels sentiments que t'evoca, de la seva prosa, de les seves reflexions, jo em quedava meravellada. Jo em quedava meravellada com feia unes coses, fins i tot els personatges que em queien malament, el senyor Tansley. M'encantava com estava escrit, com havia muntat aquest univers la Woolf i com és aquest viatge al far, no? Perquè al final la primera part és aquest viatge fallit al far, la segona part són uns anys on la casa, que és la meva preferida, la casa és un personatge, és la protagonista i passen coses a les persones i et surt entre parèntesis, com i ara li ha passat això tal, i ara li ha passat això algo altre, com si no importessin les vides de les persones, perquè ara és la casa, que van passar les estacions, va passant el temps, es va desgastant, i al cap de, crec que són 10 anys, tornen a la casa, i han passat coses, han hagut canvi, i al final acaben arribant al bar, i la Lee Briscoe acaba de pintar aquell quadre que va començar a pintar 10 anys abans, i no passa res, tot aquest camí cap al far, aquest primer no camí cap al far, aquesta casa que és un personatge, i aquesta arribada al far, m'ha meravellat. Porto molta estona parlant, potser no he fet un resum molt acurat, però això és el que m'ha fet sentir a mi el llibre, perquè m'ha fet sentir això un altre cop que estimava la literatura i estic molt feliç d'haver-lo llegit. Tinc moltes ganes de continuar llegint a Virginia Woolf, tinc moltes ganes de tornar a llegir aquest llibre, sí que el treballarem a classe, de fet al Vermut Literari vam portat a l'Iris Llop, que és la meva profe d'aquest any, que justament és una de les novel·les que treballarem a classe. Tinc moltes ganes de treballar-la en profunditat perquè hi veig tantes possibles lectures, hi veig tantes coses que m'he deixat, i veig com aquest mareig, quan llegeixes a vegades tens com un mareig agradable, quan estàs llegint de dir, no sé per on m'està portant, i a mi m'ha fascinat. No sé com explicar-ho, suposo que si heu vist el vídeo ja heu vist com em comporto davant d'aquest llibres, així que sí que us recomano moltíssim llegir-lo, enfrontar-vos, perdre la por i saber que no l'entendreu i que no passa res, perquè la literatura és exigent i pel fet que sigui exigent la literatura vol dir que no l'hem d'entendre la primera, que ens hem d'esforçar i tornar un altre cop i un altre, i cada cop entendrem diferents coses del llibre fins que puguem més o menys tenir una idea una mica més clara, però mai serà una idea més clara. I a vegades això passa que diem, no vull que aquest llibre perquè és molt exigent, no sé què, intentem fer veure que no és tan exigent, que és molt fàcil, és mentida, hi ha llibres que són molt difícils i no per això no ens hem d'enfrontar, però no ens hem d'enfrontar pensant que ho encertarem tot, que el podrem descodificar, que podrem entendre'l, perquè no cal. La primera lectura, el primer enfrontament a un llibre d'aquestes magnituds, d'aquesta alta exigència que et demana tu com a lector. Et demana ser un lector molt actiu, un lector molt exigent, un lector que et demana ser un relector. O sigui, és un llibre que et demana ser rellegit. I llavors aquí és on està l'exigència del llibre, en què tu pots llegir-te aquest llibre, parlar d'una persona aquest llibre i parlar de coses completament diferents si els heu fet només una lectura del llibre. I els llibres que tenen aquesta capacitat de no acabar-se mai, de ser infinits d'alguna forma, són els llibres que a mi em fascinen. Estic molt contenta, moltíssimes gràcies a Casa dels Clàssics per haver-me enviat aquest exemplar, me'l van enviar... Això ho hauria d'evitar al principi perquè era que al final i també els vull agrair, no? Perquè jo faig la col·lecció Bernat Metge Universal i em van obrir per Instagram dient, hem vist que fas la col·lecció, ens fa molta il·lusió, que creiem que et pot agradar per les seves lectures i tot cap al far de Virginia Woolf, i me van enviar i em va fer moltíssima il·lusió rebre'l i moltíssimes gràcies Casa dels Clàssics per haver-me descobert aquest llibre, perquè segurament l'hagués llegit però en un futur, o no l'hagués proposat pel Vermut Literari, o l'hagués llegit a classe una miqueta amb presses i no hagués tingut aquestes ganes de llegir-lo. Així que també una part de l'experiència lectora ve en part de com t'ha arribat un llibre, en quin moment t'arriba i per què t'arriba i com t'arriba, i en aquest sentit vull agrair a l'editorial per haver-me l'enviat amb una nota molt mona, amb una frase del llibre, i perquè si no hagués estat d'aquesta forma potser la meva primera experiència amb aquest llibre hagués estat completament diferent. I sí, ara seria tot. Espero que us hagi agradat. Recordeu que us podeu subscriure, donar la campaneta per si penjo vídeos aviat i seguir-me a altres xarxes socials i en sí. Adéu!